Hola, sóc el professor Lluís. El professor d'Astrologia Còsmica i Agricultura del Cosmos. Igual... El sud d'Amèrica està més verd que el nord d'Amèrica, però el nord d'Amèrica està molt verd i inclús té el Parc Nacional d'Aigües Braves amb els plats, amb els arbres encorbats del motorit que hi va caure té una part seca procedent de la biologia còsmica astronàutica que té una part seca mig, però hi podria ploure. L Àfrica poder estar una mica més àrid, que si van els romans allà a buscar terres per anar a plantar tomàquets com el seu exèrcit i hi ha exèrcits tontos com els tontos dirà que van allà i es van aprofitar les noies i després clar, aquí a Espanya, el nostre, van venir els de Jerusalem que per què van a Jerusalem a tocar la polla? Els nostres, que els que estem aquí, mira, es ens la polla. Però l'espanyol ho tenim molt. Som dels que ens la polla i no hem fet res. El pagès, el agricultor, el eh, tomàquet i verdura, que el pagès està bé, el pagès que recull gallines, que es pagues de pagès igual. Que tu dius, recull les gallines, tot és el galliner. va, que ve allò. El que recull són els ous. Els ous, el que passa, que ja se sap dels rèptils que cuiden els seus ous, tots els serps i altres retis que els tenen ben col·lidats. Però tot les embres, igual que les gallines, mentre els matxos van a menjar alguna cosa, que tothom haurà de menjar de la seva boca. Les, les mascles i les femelles, tots menjaran de la seva boca pròpia. Hauran de matar per menjar. A l'igual Austràlia està una mica més sec perquè li dóna més rato al sol, però el Sol dona voltes a 3.000 milions de quilòmetres per hora, perquè estem a 3.000 milions de trilions de bilions de trilions d'anys llum del Sol, i en un any ja li hem donat la volta. Per demà us feu una palla mental i ho escriviu tot. Va, ja podeu marxar.